Veus? Tothom té clar que són moviments. De fet, estem aquí perquè ho tenim clar que són moviments socials. Sempre quan ningú es pregunti què són. Perquè ja els hi complico la vida. Però és cert, si de sobte, per exemple, els moviments antiavortistes són un moviment social, no veig com seria impossible, d'una forma seriosa, dir que, per exemple, els moviments antiterroristes o els moviments antiavortistes que omplen els carrers de les ciutats de França, per exemple, fa uns dies, són moviments socials. I està claríssim que sigui quina sigui la definició que li donem, està claríssim que hauríem d'acceptar que aquest tipus de corrents d'opinió i d'acció social hi cabrien. Però està clar que no parlem d'aquests moviments. Per tant, jo crec que una definició essencial seria dir, bàsicament, que els moviments socials són moviments socials que són guais. Que tampoc és una definició gaire clara, però està bàsicament que d'una forma o altra donem entès que primer que sabem què són i que són allò que nosaltres decidim que és a partir d'un sistema classificatori que en el fons és purament arbitrari i que diu que cert tipus de moviments resulten d'una forma o altra qualificables en un sentit que s'entén que és elogiós com a moviments socials, bàsicament perquè, no sé, perquè diem que són com si diguéssim dels nostres. Això implica una premissa complicada. És a dir, si en comptes de ser una xerrada més o menys oberta, això fos un acte acadèmic i algú de vostès tingués la gossaria de presentar una recerca, una tesi doctoral sobre moviments socials, estarà que el primer que hauria de fer, que el primer que farà, ho dic per experiència, el primer que fa el tribunal és dir, per definir si que entén vostè per moviment social. No doni per entès, perquè això implica que estem donant com a vàlides nocions que en el fons són nocions mediàtiques que permeten que ara per ara tothom parli de moviments socials, que ningú sàpiga exactament a què es refereix i sempre es doni per sobreentès que són bàsicament un tipus particular de moviments. Aquest tipus particular de moviments, tampoc ens enganyem, veig que hi ha persones d'una certa edat que en donaran la raó, no són altra cosa que el que fa no pas gaire s'anomenaven moviments de masses. Són moviments populars. Això, no sé, quan estic parlant en un sentit interrogatiu no ho faig d'una forma retòrica, vull dir que els demano que diguin el que pensen en el moment que hi trobin adequat, però voldria que acceptessin aquells que tenen de vostès una certa memòria històrica que el que anomenem avui moviments socials no és altra cosa, torno a repetir l'axioma, d'allò que fa unes quantes dècades eren moviments de masses, si més no, moviments populars. Per exemple, el moviment barrial. Ara tothom parla de la PA d'una forma que correspon que sigui religiosa, però no ens enganyem. Els moviments, el sindicalisme veïnal que apareix a finals dels anys 60 i principis dels anys 70 és un moviment social que nosaltres ningú deia moviment social, si més no, no s'utilitzava aquest terme. De fet, és el moment en el que, per exemple, es comencen a produir treballs històrics i de sociologia urbana que treballen el tema de les multituds. Per exemple, penso, jo què sé, en els llibres accessibles, La ciutat i les masses, per exemple, de Manuel Castells, que està publicat l'any 74, si no recordo malament, o, per exemple, Las multitudes de la història, de Georges Roudet, que són exemples de com es treballa aquest tipus de qüestions pensant en moviments populars de resistència i de rebel·lia, que tenen com a característica que ocupen els carrers de les ciutats pràcticament des de potser l'edat mitja. Hi ha alguns exemples de moviments socials preindustrials que apareixen com moviments de masses. Doncs bé, partint d'aquesta premissa hem de reconèixer que en si mateixos la novetat és relativa i que per tant moviments socials són una cosa que tindria com a característica ara per ara que han assolit un cert nivell d'autonomia, per no dir d'independència.